Per què passen els eclipsis? T'ho vaig explicar en un tres i no res. Tu saps que la lluna dona voltes entorn a la Terra? Sí, cada 28 dies. Això és un mes lunar. Doncs a voltes la lluna es troba entre el Sol i la Terra i pot ocultar-lo. Això l'anomenem eclipsi de Sol. De la mateixa forma, quan és la Terra la que es troba entre el Sol i la lluna, tindríem un eclipsi lunar. Ah, que bé. Però i el moviment de la lluna no era també la raó de les fases lunars? Sí, clar, també. Al llarg dels 28 dies que dura una volta completa de la lluna entorn de la Terra, podem veure al cel com la lluna ens mostra les seues diferents fases, oscil·lant entre la lluna nova quan es troba entre la Terra i el Sol i la lluna plena quan es troba al costat oposat, passant de l'una a l'altra pels quarts creixent i minvant. Ah, ja l'he entès. Aleshores, cada volta que la lluna estiga nova, tindrem un eclipsi de Sol. I cada volta que la lluna estiga plena, tindrem un eclipsi de lluna. Que fàcil. Però espera, si tots els mesos tenim eclipsi solar i lunar, per què parlem dels eclipsis com els esdeveniments extraordinaris? Ah, no, això no és correcte. No tenim eclipsis cada lluna nova i cada lluna plena. Però no patisques, que és una confusió molt comú. Passa quan juntem mentalment l'explicació de l'eclipsi amb la de les fases sense tindre en compte un detall molt important que sovint s'oblida a les representacions com les que hem vist abans. I és que sí, la lluna orbita al voltant de la Terra, però ho fa amb una inclinació de 5 graus respecte de l'eclíptica, que és el pla en el que estan continguts la Terra i el Sol. Per aquesta raó, no sempre està alineada amb ells, que és la condició imprescindible per a que es produïsquen els eclipsis. Això fa que per a que hi hagi eclipsi de Sol no basta amb que la lluna estiga nova. Aquesta, a més, ha d'estar en línia visual amb el Sol, i això no passa tots els mesos a causa d'aquesta inclinació de 5 graus. Ah, aleshores, amb la lluna plena passa el mateix. No en totes les llunes plenes podem veure eclipsi de lluna perquè la lluna no està sempre alineada amb el Sol i la Terra. Exacte. En una volta completa de la Terra entorn al Sol, només a 2 punts especials es poden donar eclipsis. En tindrem un de Sol i seguit un de lluna. Aleshores, els eclipsis passen sempre les mateixes dates de l'any? No exactament, perquè les òrbites reals no són perfectes i van pertorbant-se amb el temps. Tindrem almenys 2 eclipsis a l'any, però no tots els anys passaran a les mateixes dates ni es veuran des dels mateixos llocs. Per això són esdeveniments tan extraordinaris. Si vols saber més, visita l'enllaç al peu d'aquest vídeo.